Cracòvia Il·lustrat. La setmana passada, el Mundo Deportivo ens obsequiava amb aquest magnífic titular. Bundesbaño. Baño li diuen no tan referent a la higiene, que suposo que Cristiano es dutxa cada dia, perquè sempre el veiem en calçotets, sinó per la repassada que li va fer el Wolfsburg. Em sembla fantàstic, excels, extraordinari. Tant és així que proposo dos titulars més en aquesta mateixa línia. Per exemple, si els haguéssim marcat un gol de, diguem-ne, de túnel, en diríem Bundescaño. I si el Cristiano fos de Saragossa, Bundesmaño. I ja està. Fins la setmana vinent. Bona nit.